L'agro roig, el pont penjant, el vapor d'Anita i l'autobús de la IFE, protagonistes del cartell de la 12a festa del mercat a la plaça d'Amposta, que tornarà a traslladar a la capital del Montsià a principis de segle XX. Una època de creixement urbanístic, econòmic i social molt important en què els transports i la comunicació van tenir un paper essencial. Algo que a principis de segle era, bueno, era tremendament important pel desenvolupament econòmic de les societats i en el nostre cas també vinculat al riu, pues estava el vaporet, però també tenim que també participa cada any a la festa del mercat l'autobús de la IFE i evidentment també en el pont. El cartell continua amb la línia de l'estil modernista utilitzat en les darreres edicions. En aquest cas, però, s'inspiren els cartells automobilístics de l'època. S'utilitzava més un estil una mica més realista. Este en concret era un estil clau de la companyia Lincoln de Transports del dissenyador o pintor Starn Davis, que utilitzava molt el que eren les aus com a figures exòtiques i figures de llibertat, fent uns símils amb els transports o automòbils que il·lustrava. La festa del mercat a la plaça un any més vol ser celebració local i territorial, obrint-se un espai al calendari internacional. Una de les novetats, si em permeteu destacar, és la trobada internacional d'autocaravanes, on hi haurà una trobada i venen autocaravanistes de tota Europa. La programació de totes les activitats que se duran a terme entre el 15 i el 17 de maig a la festa del mercat a la plaça d'Amposta se coneixerà durant les properes setmanes.